per de Jordi Pujol i Soleil, per entendre'ns, per frau fiscal i blanqueig de capital. Aquesta és la pregunta del dia, 93473-3535, Facebook i Twitter del programa. És una pregunta que li traslladem per començar a Oriol Junqueras, a qui donem la benvinguda i agraïm la seva presència avui aquí. Moltes gràcies, Junqueras. Moltes gràcies, bon dia. Com valora aquesta imputació que vam conèixer ahir? Doncs que esperem que la justícia actuï de la forma més rigorosa i ràpida possible a la casa de l'Ardiaca de Barcelona, davant de la catedral. Hi ha un símbol on es veu una tortuga i una oreneta i diuen que són el símbol de la justícia. La seguretat de la tortuga i la velocitat de l'oreneta. A vegades la justícia ha intercanviat els papers, diguem-ne, no? I és molt important que la justícia actuï amb rigor i que actuï el més ràpid possible, perquè tots necessitem seguretats respecte al que ha passat, respecte al que està passant. Per exemple, és molt estrany que hi hagi delinqüents confessos que han confessat que han fet un delicte i que, en canvi, faci un, dos o tres anys que no hi ha cap diligència judicial, no hi ha cap tràmit, no sabem com acabarà. Això passa en el cas Palau, el cas Millet, etcètera, etcètera, no? Home, diligència judicial sí que n'hi ha, en el cas Millet. Passa que fa 5 anys. Correcte, sí, fa 5 anys. I, per tant, tots esperem i tots necessitem, una societat necessita, la gent necessita saber que intentem posar ordre, que intentem fer net, que intentem aclarir, etcètera, etcètera. Va sorprendre ahir vostè aquesta notícia? No em va sorprendre. Tampoc no hagués sorprès si no hagués sortit ahir, no ho sé. Jo el que espero és que fem net, i fem net el més aviat possible, perquè aquest tipus de comportaments, aquest tipus de fraus fiscals, aquest tipus de blanquejaments de diners, aquest tipus de delictes, delictes molt greus, el que fan és afeblir el compromís dels ciutadans amb les institucions, el compromís dels ciutadans amb l'esforç fiscal, i al mateix temps priven en els nostres serveis públics de recursos que, en definitiva, són recursos per les escoles dels nostres fills o pels hospitals dels nostres malalts. I a ningú ens agrada que juguin amb les escoles dels nostres fills ni amb els hospitals dels nostres malalts. El president Mas ha d'anar al Parlament arran d'aquesta última imputació? Dic, perquè vostès fins ara han evitat la compareixença del president Mas amb el seu vot a la Comissió de Frau Fiscal arran del cas Pujol, però ahir Oriol Amorós el vam sentir com demanava que el president Mas que hi anés voluntàriament. Hi ha d'anar i on ha d'anar? Sí. Esquerra Republicana sempre ha intentat preservar les figures institucionals, diguem-ne, perquè ens sembla que la presidència de la Generalitat de Catalunya doncs és un àmbit institucional molt rellevant, dels més rellevants d'aquest país, òbviament, i que, per tant, l'hem de preservar de determinades situacions. Al mateix temps, també és evident que el president ha dit moltes vegades que ell vol anar i vol anar-se a explicar, i que s'ha ofert reiteradament per anar-se a explicar. Per tant, com que ell vol anar-se a explicar, doncs potser el millor és que es vagi a explicar, perquè ell mateix ho ha dit, diguem-ne. Com es fa això en el cas de la presidència de la Generalitat? Doncs habitualment es fa a través de la CAI, de la Comissió d'Afers Institucionals, i per tant, doncs segur que és una bona oportunitat per ell mateix, perquè així l'ha reclamada ell, l'oportunitat d'anar-se a explicar, de que vingui a la CAI i s'expliqui. Si no ho fa, li dic perquè s'ha tornat a demanar o es tornarà a votar segurament aquesta petició de compareixença del president Mas a la comissió parlamentària. Si no hi va de manera voluntària i, com vostè diu, en un marc més institucional, Esquerra Republicana es planteja demanar-ho a la comissió sobre el frau. Com que, atès que ell ho ha dit, que sí que ho vol anar i que sí que ho vol fer, doncs estem segurs que així serà. I si no ho fa? Però ho ha de fer segur, no? Perquè ell ho ha dit que ho faria, ell li diu que ho vol fer, per tant, vostè està posant en dubte la paraula del president, jo no vull fer pas de posar en dubte la paraula del president. Si ell ha dit que hi vol anar, doncs segur que hi anirà. Ja, jo li demano per una cosa que pot passar o no pot passar. No està posant dubte la paraula de ningú. Bueno, jo li contesto, estic segur que ho farà, per tant, no ens trobarem en aquesta circumstància. D'acord. Vostè ara a les 10 ha de marxar perquè té sessió de control i després hi ha Parlament. Té pensat sobre què li preguntarà avui el president Mas, vostè? Li preguntarem sobre la situació actual, entre elles, per tant, la necessitat de que hi hagi unes eleccions, òbviament, perquè necessitem un mandat democràtic. Recordeu que Esquerra Republicana i la CUP el mandat per fer la independència l'hem tingut sempre. En aquest cas, Convergència i Unió no té aquest mandat per fer la independència perquè diu que es va presentar a les últimes eleccions per fer una consulta que havia de ser una consulta definitiva. Doncs, si necessiten aquest mandat democràtic, anem a obtenir-lo, diguem-ne. I, per tant, és molt rellevant
rellevant, molt rellevant, que tinguem totes les eines i que tinguem les eines per fer allò que el país necessita, que en aquest cas és la independència. Per tant, necessitem unes eleccions per fer la independència i necessitem tan aviat com sigui possible, perquè com que la independència és bona i és imprescindible per resoldre molts dels problemes que tenim plantejats, en ella mateixa no soluciona els problemes, però és una eina imprescindible per resoldre'ls, doncs és millor no perdre el temps. Vostè ha dit més d'un cop que no donarà suport als pressupostos del govern des del 2005, del 2015, i de fet va dir que fins i tot ni tan sols s'abstindria perquè els veu inviables, els veu ficticis, no els veu real. Avui, quan d'aquí una estona, després d'aquesta sessió de control, vostè voti en contra de les esmenes a la totalitat que han presentat la resta de partits, se sentirà en contradicció, Esquerra? No. Els pressupostos són inviables. Del tot. Ho són per les xifres, perquè pinten 2.500 milions d'ingressos que, de fet, sabem que no existiran, perquè pinten altres ingressos, perquè, a més, arrosseguen les mancances dels pressupostos del 2014, que vam fer també sabent que eren molt, molt complicats. Anava a dir, també eren bastant inviables, perquè hi havia, en aquell cas, també 2.300 milions que estaven fiats a coses que no han acabat de passar, i en aquell cas vostès els hi van donar suport. Sí, la diferència és que en aquell cas hi havia opcions fermes de concretar aquelles xifres. Per exemple, els 850 milions associats en el tema del canvi de la gestió de les depuradores, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres intentem fer-ho el millor que podem, de la millor manera possible. Ara, no veu fermesa en l'opció d'obtenir aquests 2.500 milions que falten? No, és que depenen de la bona voluntat del senyor Montoro, que és un senyor que no ha destacat precisament per la seva bona voluntat respecte als ciutadans de Catalunya. Per tant, siguem rigorosos, perquè el que no podem fer és generar l'expectativa que hi haurà uns diners que després no hi són, perquè si no hi són vol dir que quedaran factures per pagar. Llavors, per què no presenten vostès l'esmena avui? Perquè nosaltres fem un gest de bona voluntat per tal d'intentar afavorir un acord sobre allò que sí que és important, que són les eleccions. Per què? Perquè si fem les eleccions, i per exemple les fem el mes de febrer, tindrem l'opció de fer uns pressupostos per fer la independència. El mes de maig o de juny o de juliol, doncs anem-ho a fer bé. És a dir, com que ens hi estem jugant molt... Els diners tampoc hi seran. Sí, però hi ha una diferència molt important, que és que en la proposta pressupostària no hi ha partides destinades a fer les estructures d'estat que són imprescindibles per fer la independència. I, per tant, anem-les a fer. I com que aquestes partides les podem posar, com que aquests recursos els podem tenir, com que això és... Com? Bueno, que els mateixos diners que hi ha en aquests pressupostos, doncs segur que són molt més importants posats en determinades estructures que són imprescindibles, com la hisenda, la seguretat social, etcètera, etcètera, que seran imprescindibles per la Catalunya independent, doncs anem-los a fer. Però el que no pot fer, no, el que no podem fer, el que no hauríem de fer, és allargar l'agonia de l'autonomia. I malauradament, els pressupostos també són inviables per una altra raó, que és que aprovar aquests pressupostos a principis de febrer vol dir que les eleccions s'han de fer, no hi caben durant aquests mesos, no hi caben en el mes de març, no hi caben, i per tant ens n'hem d'anar qui sap on. I com que això no és bo, perquè necessitem aquest mandat democràtic, perquè necessitem fer la independència, doncs si no són viables, ni des d'un punt de vista de les xifres, perquè 2.500 milions més 2.000 milions més tot el tema de l'ATL, que és una catàstrofe de tema, i aquí hi ha uns diners que estaven previstos, que en realitat no hi són, i una part dels que els hi havien avançat en el govern, el govern els ha de tornar, el govern es trobarà amb una demanda, perquè no ho ha fet bé, una demanda segurament d'Acciona, i potser una d'aigua de Barcelona. Clar, intentar fer quadrar uns pressupostos on falten 5.000 milions és una bogeria, perquè això és els diners que costen totes les escoles, bressol, de primària, de secundària, tots els instituts de batxillerat i totes les farmàcies del país en un any. I com que no en podem prescindir d'aquesta xifra, fem-ho bé, fem les coses ben fetes. Per tant, aquest gest clarament és per guanyar temps i mirar si abans del 19 de gener hi ha un acord per aquestes eleccions que Esquerra vol. És que segur que ha d'haver-hi un acord. Si tots coincidim en que la independència és bona i és imprescindible, si tots coincidim que per poder caminar en aquest camí de la independència cal un mandat democràtic, perquè hi ha uns partits que s'han presentat tenint el mandat per fer la independència, el cas d'Esquerra Republicana i el cas de la CUP, i hi ha nosaltres que no s'han presentat per fer la independència i, per tant, necessiten aquest mandat, doncs és evident que l'hem de fer, i que l'hem de fer el més aviat possible, perquè
dilatar el temps de forma innecessària el que comporta és més agonia autonòmica, més agonia en els pressupostos. I això té conseqüències gravíssimes, terribles, per la gent d'aquest país que més pateix. El govern ha dit que amb una pròrroga de pressupostos perilla la paga, recuperar la paga extra pels funcionaris i perillen inversions. Vostès això s'han sentit a veure, com interpel·lats? Se senten hostatges de situacions com aquesta? Segur que no, perquè tots sabem que en pròrroga es pot pagar la paga extra perfectament. El govern diu que no. No, el govern no diu que no, ni s'atrevirà mai a dir que no, perquè sap que si diu que no estaria mentint. Per tant, el govern... El posa molt en dificultat. El govern diu que no estaria garantit, el qual vol dir que es pot garantir perfectament. Sí? I, de fet, sí, mai tant, es pot garantir... Expliqui-ho. Sí, es pot garantir per una raó molt simple, perquè hi ha la Comunitat Autònoma de Navarra que està prorrogant pressupostos des de fa 3 anys. El govern espanyol que ha prorrogat pressupostos en algunes ocasions. El govern d'Astúries que ha prorrogat pressupostos. Catalunya va prorrogar pressupostos el 2013, just fa un any enrere, diguem-ne, no? Un any i mig enrere. Com es paga la paga extra dels funcionaris? Doncs les pròrrogues tenen decrets de modificació de pròrroga i, de fet, l'any 13 se'n van fer uns quants de decrets de modificació de pròrroga i si es van fer l'any 13 també es poden fer ara. Hi han decrets d'ampliació de crèdit. Una de les possibilitats, per exemple, és que amb l'esforç fiscal que vam demanar als ciutadans de Catalunya que més recursos tenen, doncs aquests diners de més es destinin a cobrir aquesta paga extra. Hi ha una altra partida que és molt rellevant, que són els interessos de menys que es paguen pel deute per la rebaixa dels tipus d'interès. Aquestes dues partides sumades donen de sobres per pagar la paga extra i tot el que va associat, interins, etcètera, etcètera. Per tant, com que això és molt clar, ningú hi ha de patir, i la prova de que ningú hi ha de patir és que ni vostè, ni jo, ni ningú ha sentit en els sindicats expressar cap preocupació per la possibilitat de que una pròrroga comportés això que vostè indica, ans al contrari. Per tant, estigueu tranquils. El 19 de gener és el dia límit per arribar a un acord. Si no hi ha un acord el 19 de gener, que és quan començaria el debat en comissió d'aquests pressupostos, Esquerra farà caure el govern? No, Esquerra Republicana està convençuda que hi haurà un acord i que serà molt abans del 19 de gener, perquè si la independència és bona i és imprescindible i, per tant, la necessitem i necessitem un mandat democràtic per fer-la, el que no té cap sentit és que es dilati aquesta decisió indefinidament, no té cap sentit, per tant, molt abans. Vostè recorda ara fa un any aproximadament el conseller de la presidència va explicar que l'acord sobre la data i la pregunta arribaria després de les vacances de Nadal, el mes de gener, etcètera, etcètera, no? I en canvi, l'acord es va produir just abans del Nadal. Doncs, estem en una situació una mica similar a la de l'any passat? Jo estic convençut de que tindrem l'anunci de la data, l'hem de tenir molt, molt, molt aviat, diguem-ne, i segur que seria un bon regal de Nadal per tots aquells ciutadans que creuen que la independència és bona. Per tant, jo estic convençut que hi haurà convocatòria electoral molt, molt, molt aviat. No pot ser d'una altra manera. És que si no hi ha una convocatòria electoral molt aviat, el que estarem fent, insisteixo, és allargant una agonia que els ciutadans de Catalunya no es mereixen de cap manera. Si vostè està tan confiat, senyor Junqueras, vol dir que s'ha avançat una mica en posar-se d'acord, perquè l'última trobada, que va ser aquest 10 de desembre, en vam sortir sabent que vostès s'havien posat d'acord en continuar intentant posar-se d'acord. Si vostè està tan convençut que hi haurà una data, i el president Mas també ha dit per activa i per passiva que només s'avançarà eleccions i són per fer la consulta definitiva, i per ell la consulta definitiva passa per una llista unitària, sense cicles i amb independents. Vol dir que hi ha hagut algun avanç en aquestes converses per fer-ho així? Vol dir que nosaltres ens posem d'acord amb molta gent, ho hem fet sempre, ho hem fet fins ara, ho continuarem fent en el futur, i que el que hem de fer és un gran acord amb el conjunt del país, no amb una persona en concret, no només amb el president de la Generalitat, que és un càrrec molt important, que és una persona molt important, perquè la independència no és cosa de dos, és cosa de tots. I si és cosa de tots, els acords els hem de fer amb la majoria més àmplia possible. A qui compta vostè en aquesta majoria? Perquè Iniciativa, d'alguna manera, que fins ara ha format part, per exemple, de l'acord que vostè recordava fa un any, en fi, Joan Herrera està fora d'això. La CUP també aposta per una candidatura d'esquerres i no ha fet cap, com a mínim, no sé, estem pendent a veure si fa o no fa una conferència la CUP, però no ha manifestat la voluntat d'unir-se a una llista amb Convergència. Amb qui compta?
compte, vostè. Per això fem la proposta que fem, que és una proposta que permet la unitat de tots, no la unitat d'uns pocs. I com que la unitat de tots és millor que la unitat d'uns pocs, per això defensem que és molt més fàcil, que és molt més productiu, que implica molta més gent buscar un acord amb una part del nom en comú de cada una de les candidatures, amb un acord, amb un punt programàtic en comú sobre la independència i sobre com es fa, perquè això sí que s'ha de detallar com es fa, el full de ruta ha de ser un full de ruta ben clar, amb un acord sobre la necessitat de fer un govern de la màxima unitat possible per governar el procés d'exercici de la independència des del primer moment, perquè la independència l'hem d'intentar exercir, l'hem d'exercir des del primer moment, mentre construïm aquestes eines que són imprescindibles per sustentar-la, però sabem també que si no l'exercim no podrem acabar de construir aquestes eines. Per tant, tot això és molt més fàcil d'arribar a un acord que implica molta més gent, que genera unes majories molt més grans, com ho indica les declaracions explícites de la majoria dels agents econòmics, socials i polítics que vostè mateix ara citava fa un moment. I com que el país l'hem de construir sobre les eines, amb les eines de la independència, però no serà fàcil, perquè és evident que un cop tinguem la independència, un cop estiguem exercint la independència, hi haurà moltes coses complicades en recuperar els serveis públics, aixecar l'economia, ajudar les empreses, etc, etc. Quants més siguem que hi estiguem implicats, millor. Per tant, és molt important que la majoria del món empresarial i del món sindical, que partits polítics que no estan explícitament a favor de la independència, però que si hi ha una majoria independentista clara que exerceix la independència, seran conscients que han de contribuir, que han de col·laborar, no es voldran autoexcloure de la construcció d'aquest futur. Jo estic segur que amb tota aquesta gent podem arribar a acords, i hem d'arribar a acords. Estem obligats, perquè el país ho necessita, arribar a acords amb tota aquesta gent. Vostè, doncs, manté les candidatures separades, eh? Perquè la seva proposta, que la vam escoltar, no ha variat ni s'ha modulat. No, la candidatura aquesta, una candidatura amb paraigües, diguem, sí, una candidatura que agrupa... Però mantenint les sigles dels partits. No cal mantenir les sigles. Si això li atabala algú, diguem-ne, Esquerra Republicana, que tantes vegades ha renunciat a posar al capdavant de les llistes a gent del propi partit. De fet, hem posat independents al capdavant de les eleccions espanyoles, de les eleccions europees, de les eleccions municipals a Barcelona, etc, etc. Per tant, sense sigles? Pot ser sense sigles, perfectament. Pot ser sense sigles, perfectament. A més, nosaltres ja hem dit... Què més pot ser? Li dic per intentar trobar, a veure si hi ha punt de trobada entre el que ens van proposar vostè i Artur Mas, doncs, és a dir... Pot ser de tot, diguem-ne, perquè nosaltres ja hem dit que, com sempre, com tantes altres vegades, com avui mateix es tornarà a posar en evidència en el Parlament de Catalunya, en aquest primer tràmit dels pressupostos, nosaltres som gent molt, molt generosa i molt predisposada a arribar a acords, i que arriba a acords amb tothom, insisteixo, amb tothom, que arriba a acords... Clar, Esquerra Republicana està al mig del panorama en aquest moment, no? I hi ha gent més a la dreta i gent més a l'esquerra, i Esquerra Republicana té l'obligació, jo crec que l'exerceix amb la màxima responsabilitat possible, d'intentar cosir permanentment el país, el món sindical i el món empresarial, el món de les esquerres i el món que està més en el centre-dreta. Doncs Esquerra Republicana el que farà és el mateix que ha fet sempre, ser generosa, ser molt generosa i intentar cosir el país en aquest projecte compartit i en aquest projecte que és imprescindible per construir el futur. Si vostè posa sobre la taula deixar una banda les sigles, per què no una llista unitària? Per aquesta raó que li explico, perquè és molt més fàcil sumar... Sí, però llavors, és a dir, si van sense sigles, però són candidatures diferents, sí, com sabrà què està votant la gent? Home, sí que ho sabrem, perquè vostè creu que té algun dubte de que si voten l'Oriol Junqueras... O sigui, vostè encapçalarà la seva llista. Esquerra Republicana i la gent que ens acompanya en aquest projecte decidirem, i Esquerra Republicana, insisteixo, ha demostrat moltes vegades que és molt generosa, i estic convençut que ho tornarà a demostrar, perquè ho ha demostrat sempre, i avui mateix ho torna a demostrar una vegada més. Per tant, això no l'ha de preocupar. El que ha de preocupar és, farem les eleccions, perquè aquestes eleccions són imprescindibles per tenir el mandat democràtic, perquè és imprescindible per fer la independència? Aquesta és la qüestió. La independència és imprescindible. Les farem? Jo estic segur que sí. És que com els hem de dir als ciutadans de Catalunya que no es faran? Jo estic convençut que es faran, perquè són imprescindibles, i si és imprescindible s'han de fer. Perquè els reptes que tenim al davant són reptes immensos.
perquè penseu en el futur de la nostra economia, de les nostres empreses, de les nostres infraestructures, de les nostres escoles, dels nostres hospitals. Tot això necessita tenir les millors eines possibles, i si les millors eines passen per aquest mandat, per aquesta consulta definitiva, doncs anem-la a fer de la manera que sumi a més gent. I la manera que suma més gent, òbviament, és la proposta que fem nosaltres. A vostè li va saber greu que l'Assemblea Nacional Catalana d'alguna manera optés per la proposta presentada pel president Mas abans d'escoltar-lo a vostè? No, en absolut. Jo estic convençut que l'Assemblea el que diu, i tothom el que diu, tothom pot dir el que vulgui, i el que diuen és que el que calen és la independència, i el que calen són les eleccions, i que el que cal és trobar la millor fórmula. I la millor fórmula, jo estic convençut, que és la que nosaltres proposem, perquè és la que genera més consens dins de la nostra societat. És la que permet fer més pinya entre més agents econòmics i socials i més partits polítics diferents. Per tant, com que és la millor fórmula, apliquem-la. Des del 10 de desembre vostè s'ha tornat a veure amb el president Mas? En tot cas, el que sí que fem és ens parlem d'alguna manera o altra gairebé cada dia, però no sé si cal ara entrar en detalls de l'últim que ha dit, del que no he dit, no? Ens veiem, ens parlem i ens comuniquem gairebé cada dia, però entengui que la meva obligació és parlar-me i comunicar-me amb molta gent diversa, i que al mateix temps també la meva obligació és no anar-ho explicant la conversa de l'últim minut, diguem, no? Però aquestes negociacions continuen, eh? És a dir, aquest marge de temps que vostès ara s'han donat, s'està aprofitant, l'estan fent vostès personalment, han delegat la negociació en gent dels seus partits... Jo crec que s'ha de fer tan directament com sigui possible, i s'ha de fer entre els màxims responsables perquè és una decisió molt rellevant, diguem-ne, no? I això ho hem de fer, insisteixo, també amb d'altra gent, d'altres formacions, d'altres espais econòmics, socials, polítics, etcètera, etcètera, però que és bo que aquestes decisions les prenguin els màxims responsables. Vostès estan treballant en la seva pròpia llista? Nosaltres estem treballant per fer possible la independència de Catalunya. Sí, això ja ho sabem, senyor Junqueras, però jo li pregunto a vostè, a l'hora de confeccionar aquesta llista, que vostè demana que agrupi el màxim de gent, penso, per exemple, ha parlat amb aquest grup de socialistes, que ara s'han constituït fa poc, amb aquest partit Més, per exemple? Sí, hem parlat, clar que parlem, i parlem amb tothom, només faltaria. Una altra cosa és que parlem necessàriament de fer una candidatura, això no ho fem, perquè em sembla que no cal, i perquè estic convençut que serem capaços d'arribar a grans acords sense necessitat ara d'estar-ne parlant específicament d'una cosa tan concreta. Em sembla que el que hi ha en joc en aquest moment és quelcom molt més important que una posició concreta en una llista. Insisteixo que Esquerra Republicana ha demostrat moltes vegades la seva generositat posant al capdavant dels seus projectes electorals a gent que no tenia res a veure amb el partit. Fins i tot em van posar a mi de president, que feia 3 mesos abans ni era militant del partit. Imagini's, si Esquerra Republicana és un partit generós, doncs, escolti, estic segur que arribarem a grans acords, que arribarem a bons acords, que arribarem a acords amb tothom, i que l'important no és si aquest arriba a un acord amb aquest d'allà, sinó que l'important és com vestim un projecte que abarqui l'amplíssim ventall de la nostra societat. Si vostè, ara és l'hivern i fa fred, diguem-ne, i no el fem servir gaire, però si a l'estiu fa servir un ventall, oi que el ventall funciona millor si està obert que si està tancat? Doncs si la nostra societat és plural i és diversa, el que hem de procurar és que el ventall estigui el més obert possible i que, insisteixo, afecti a formacions polítiques, però també afecti a entitats socials, associacions, sindicats, patronals, etcètera, etcètera. I, per tant, com que la nostra fórmula, com que la nostra proposta, jo em sembla que permet encabir molta més gent, doncs és la que hem de procurar preservar. Escolti'm, a punt d'estrenar el 2015, que ve com una mena de túnel d'eleccions, aquest 2015, hi ha gent... Per això és tan important fer-ho el més aviat possible, perquè és que si no entrarem dintre de la dinàmica electoral espanyola, i això... Vostè això no li agrada? Bueno, no és bo per ningú, i sobretot no és bo per la gent que està convençuda que la independència és útil, que la independència és imprescindible i que ens convé tenir-la el més aviat possible. I tots sabem que el més aviat possible és millor el gener del 2015 que el gener del 2016, oi que sí? Doncs fem-ho bé. Per què no li convé a vostè un canvi de proporció de poder al Congrés dels Diputats? No, sí, a mi el Congrés dels Diputats em preocupa relativament poc, diguem-ne. Jo el que dic és, la societat catalana i la gent que ens està veient per televisió ara està patint ara. Què em proposa? Que li diguem, miri, com que vostè està patint... No, jo no li proposo res, vostè proposi el que vulgui. No, jo el que no puc fer és dir-los, escolti, vostès estan patint, esperi't. Deixaran de patir?
Home, és evident que tindrem una eina importantíssima per intentar estalviar aquest patiment i que l'haurem d'aprofitar de la millor manera possible. Jo insisteixo, la independència per ella mateixa no resol els problemes que tenim plantejats, però la independència és imprescindible per tenir l'oportunitat de resoldre de veritat aquests problemes. Insisteixo, en l'àmbit econòmic i en l'àmbit dels serveis socials, en l'àmbit dels centres d'assistència primària i en l'àmbit fins i tot pressupostari. Per tant, si és una eina imprescindible, hem de procurar tenir-la. La incertesa de l'endemà d'unes hipotètiques eleccions que donin una majoria a partits que posem donem per fet, com vostè defensa, que s'hagin posat d'acord. Sí. La gestió de les incerteses, que vostè fa un moment la reconeixia, la feina ingent que hi ha per fer l'endemà d'una situació així, és ingent, fins i tot en situació d'acord amb l'estat del qual un pretén separar-se. Sí. Sense aquest acord, la quantitat d'incerteses que es poden obrir, vostè creu que al ciutadà se li han explicat? N'és conscient? Se n'ha parlat prou d'això? Nosaltres intentem explicar-ho sempre que podem. I si ara m'ho permet, diguem-ne, jo estaria encantat d'explicar-li amb tota mena de detalls, diguem-ne. La primera evidència genera moltes més incerteses. Continuar convivint dins d'un estat que no ens vol, que no ens estima, que procura no pel nostre bé, sinó molt sovint el contrari, això genera molta més incertesa que no pas ser responsables del nostre propi futur. Ser responsables del nostre futur genera incerteses? Òbviament que en genera, òbviament que sí. Però les incerteses sobre la independència són millors que les certeses que tenim de continuar formant part d'un estat que mai ens ajuda, que mai resol de veritat els nostres problemes, que sempre ens diu que no i que quan ens diu que sí és per incomplir-ho. Com ha passat amb els estatuts d'autonomia, amb els acords fiscals, amb la llei de la dependència, amb els decrets de pobresa energètica, amb la llei d'horaris comercials. Per tant, confiar el nostre futur a un estat que sempre ens diu que no i que quan ens diu que sí és per incomplir-ho, jo crec que això és una irracionalitat, no té cap sentit. Per tant, haurem d'assumir les incerteses que genera la independència, òbviament, amb un avantatge, que és que nosaltres en serem els responsables. I això per què és un avantatge? Perquè en aquest moment, encara que la majoria dels ciutadans de Catalunya, encara que l'extramajoria dels ciutadans de Catalunya estiguessin d'acord que el govern espanyol no ho fa bé, és evident que els ciutadans de Catalunya no poden canviar el govern espanyol. Mentre que, en canvi, amb una Catalunya independent, és evident que la majoria dels ciutadans de Catalunya podran canviar el govern de Catalunya. I com que necessitem canviar moltes coses de la política, i com que és evident que l'eix nacional en aquests moments és un eix molt, molt, molt important, i nosaltres, que som independentistes de tota la vida, ho tenim molt clar. Però també és evident que hi ha altres eixos que són rellevants, un dels quals fins fa no gaire no ho semblava tant, però ara ho és moltíssim, que és l'eix de la regeneració política i de la lluita contra la corrupció. És molt important que la ciutadania tingui la plenitud de les responsabilitats per decidir sobre aquestes qüestions. Per això la independència també és important i per això seria tan important que l'independentisme aparegués absolutament net de qualsevol ombra de corrupció, de frau. Per això és tan important preservar l'independentisme com una eina també de justícia, d'igualtat, de neteja, de lluita contra la corrupció. I em sembla que aquesta és una obligació de la qual no podem dimitir de cap manera i de la qual no pensem dimitir de cap manera. Fer segons quines llistes seria dimitir d'això que ara que vostè reclama? És a dir, per això vostè vol preservar la seva autonomia per poder fer la llista que li sembli que respongui a totes aquestes necessitats que ara vostè deia? És que el que hem de fer és aquest conjunt de llistes que permetin obrir el ventall tant com sigui possible, perquè això és el que permet unir a tothom. I com que aquesta no és una qüestió de la unitat de dos, sinó que és una qüestió de la unitat de tots, hem de trobar aquesta fórmula que ens permeti sumar. Quanta més gent, millor. I és evident que hi ha molta gent que legítimament està molt preocupada per com assegurem que l'exercici de la independència ens permet, també és una oportunitat per permetre'ns netejar aquest país de frau, de corrupció, de mentides, etc. I com que això és molt important per molta gent i com que no
podem ni volem prescindir de tota aquesta gent, doncs és evident que els hem de donar oportunitats. I com que hi ha molta gent que està convençuda que la independència és molt important o no, però que creu que els hospitals són molt importants, doncs hem de trobar la manera de que aquesta gent se senti inclosa en aquest projecte. I com que hi ha gent que legítimament diu, miri, jo no sóc independentista, però és evident que respectaré la voluntat democràtica de la majoria d'aquest país, i si hi ha una majoria independentista, jo hi col·laboraré en la construcció del nou estat, doncs hem de trobar la fórmula perquè aquesta gent se senti inclosa. I una bona manera de fer això, una bona manera de fer això, és que la propera legislatura, que ha de començar ben aviat, si Déu vol, i... Algú més ho ha de voler, senyor Junqueras. Confiem en la voluntat de Déu i dels ciutadans, diguem-ne, si m'ho permet. Però si aquesta legislatura, que ha de començar ben aviat, ha de ser una legislatura que ens ha de permetre fer un procés constituent, perquè necessitarem un marc constitucional per encabir-hi tot el conjunt de reformes que haurem de fer. Llei d'Hisenda, llei de seguretat social, llei de transitorietat jurídica... Tot això s'haurà d'encabir, s'haurà d'enquadrar en un marc legal. El marc legal és la Constitució. Però és que, a més... En això tampoc estan d'acord els fulls de ruta seu i el del president Mas. Clar, però jo estic convençut que la majoria de gent entén que és millor fer aquest marc constitucional per encabir el conjunt del procés que estem fent. Sí, però com que vostè tota l'entrevista insisteix en que hi haurà acord i van sortint coses en què es veu que les línies encara van en paral·lel, diguéssim, per això li pregunto, eh? Sí, però l'important és que hem de fer allò que és més bo. I com que fer el procés constitucional és molt bo... Segons vostè. Sí, jo estic convençut que segons la majoria de gent, perquè és molt fàcil d'entendre que és millor fer el marc en el qual hem d'encabir, en el qual hem d'endreçar el conjunt de reformes. Per tant, com que és millor, fem-ho. I després un altre factor, que també és molt rellevant. Què li diu el president Mas quan vostè li diu això? Un segon. Aquest procés constitucional també és molt útil per una altra qüestió, que és molt inclusiu, molt, perquè... Tots els independentistes s'hi poden sentir inclosos, però és més, aquells que no hagin votat a favor de la independència, però que accepten la voluntat democràtica majoritària, que jo estic convençut que serà independentista, tindran l'oportunitat de participar en el procés de definició dels fonaments del nou estat. I com que és molt inclusiu, i com que en aquest projecte col·lectiu que tenim al davant, que és un projecte imprescindible, ens convé ser quants més millor, hem de trobar les eines que els permeti incloure's. I com que la Constitució, l'elaboració de la Constitució, com que aquest procés constituent és una oportunitat extraordinària per incloure'ls, el que no hem de fer és renunciar-hi. I és evident que això s'ha de fer des de la màxima diversitat possible, perquè el ventall ha de ser molt obert perquè el ventall sigui molt eficaç. Vostè continua descartant la celebració d'un referèndum al final d'aquest procés, que és una altra de les diferències entre els dos fulls de ruta? És que no té cap sentit fer la consulta definitiva ara... i després de 18 mesos fer una segona consulta definitiva, perquè si fas una altra consulta definitiva vol dir que la primera no és definitiva. La paraula definitiu té això, no? Que és que definitiu és una vegada. I quan ha de ser? Doncs ha de ser amb un mandat democràtic, que sigui clar. I quin és aquest mandat democràtic? Les eleccions. És la consulta definitiva, també ho ha dit el president, és la consulta definitiva. Doncs si és definitiva, el que no farem és anar... posant-nos a prova indefinidament, perquè llavors mai serà definitiu. Nosaltres vostè l'eina de les eleccions li sembla la correcta? Ja sé que estem aquí perquè no ha pogut ser possible fer un referèndum, però hi ha gent que està posant en dubte si a l'hora de decidir independència sí o no, s'han de comptar vots, s'han de comptar escons, cal saber que amb la llei electoral... La majoria de països ho han fet via parlamentària. Però en tot cas... Sí. Home, però amb un referèndum també. No, la majoria de països... Escòcia, no? El Quebec... Fixi's que en els llocs que... Li pregunto, però són temes que aniran sortint en les pròximes setmanes i volia saber quin és el seu criteri sobre aquesta qüestió. Sí, no, el meu criteri és molt clar. La majoria de països del món ho han fet via parlamentària. I jo, si haguéssim pogut fer-ho via referendatària, a mi em semblava perfecte. Però com que la via referendatària no ha sigut... doncs fem-ho via parlamentària. I si la via parlamentària és clara, com que la majoria de països del món ho han fet per aquesta via, fem-ho per via parlamentària. Ara, jo entenc que si a vostè li preocupa el tema d'un possible referèndum, la nostra proposta en aquest sentit també és molt clara. Precisament per això
també hem de fer un procés constituent. Aquesta propera legislatura ha de ser la legislatura d'un procés constituent. Per tant, les eleccions han de ser constituents perquè anem a constituir un estat i perquè anem a fer una Constitució. I llavors sí que hi haurà un referèndum de ratificació d'aquesta Constitució. Que en la mesura que és la Constitució que marca el nou estat, la nova república, la República Catalana, i en la mesura que és un procés molt participatiu, molt inclusiu, és l'oportunitat perquè els ciutadans puguin ratificar el conjunt del procés que estem vivint. Per tant, funcionaria com un referèndum de validació d'aquesta Constitució? Sí, les constitucions es ratifiquen, sempre, no? Sempre, sí. Doncs, llavors, i de manera vinculant, a més a més. Correcte. Així ho esperem. Encara que a l'estat espanyol els referèndums no són vinculants, curiosament. Els de les constitucions, sí. Els de les constitucions, sí. I els dels estatuts, també. Correcte. Bueno, després se'ls salten i els rebenten els tribunals constitucionals, diguem-ne. Però, en tot cas, nosaltres el que proposem és eleccions que són la consulta definitiva per fer la independència. Això és el mandat democràtic per fer la independència. Uh-huh. Aquí hi ha la ruptura democràtica per fer la independència. Exercim la independència mentre fem aquest procés constituent, perquè és la millor demostració de que estem fent un nou estat, que estem fent una nova república, i ratifiquem aquesta Constitució, perquè aquesta Constitució i aquest procés constitucional té la virtut de, primer, endreçar perfectament totes les reformes legals que hem de fer, i, segon, perquè és un procés que permet la participació de tothom. I com que permet la participació de tothom, és bo. Senyor Junqueras, és tardíssim, ho hauríem de deixar. A mi m'agradaria fer una última valoració. Si m'ho permet, hem tingut un trimestre sobiranistament intens. Eh? Sí. La via catalana, els decrets, la querella, la consulta, després el procés participatiu, les cimeres, les conferències, la discussió sobre les llistes. En aquests moments segurament hi ha ciutadans convençudíssims, ciutadans il·lusionats, ciutadans farts, ciutadans desorientats, ciutadans escèptics, fins i tot hi ha ciutadans aliens a tot això. I tant. Contempla vostè la possibilitat que potser l'únic denominador comú de tots aquests ciutadans que ho veuen des de punts de vista molt diferents, en algun moment tinguin el dubte de com ho gestionaran tot plegat els polítics estan al capdavant d'això? Jo entenc perfectament que tinguin dubtes, i tant que ho entenc perfectament, perquè, de fet, aquests dubtes estan sustentats en el fet de que molt sovint les coses no s'han fet tan bé com s'haurien d'haver fet. I, per tant, què hem de fer? Doncs posar-nos a prova, i han de tenir la possibilitat de substituir-nos a tots, diguem-ne, no? I precisament per això també serveix la independència, per donar l'oportunitat als ciutadans de Catalunya de que quan no estiguin d'acord amb un govern el puguin canviar, cosa que no poden fer quan no estan d'acord amb un govern espanyol. Per tant, clar que hi han dubtes, i ho entenc perfectament, i aquest Nadal no serà un Nadal tranquil per moltíssima gent d'aquest país. Perquè hi haurà molta gent d'aquest país que aquest Nadal no tindrà calefacció a casa seva. Per tant, no pot ser tranquil. Perquè hi ha molta gent que està en una situació d'atur de llarga durada. No pot ser tranquil. Perquè hi ha molta gent que necessita uns serveis públics de qualitat i no els acaba de tenir. O veu com s'erosionen, o veu com s'afableixen. És evident que no pot ser tranquil. No pot ser tranquil. I hem de procurar tenir la màxima tranquil·litat d'esperit, i tant. I recuperar, si m'ho permet, molts dels valors intrínsecs del Nadal cristià, auster, de tota la vida. Segur. I la tranquil·litat d'esperit és molt important. Però al mateix temps, també, tots tenim l'obligació d'estar pendents i de no defraudar en aquells ciutadans que es troben en una situació molt difícil i que no es poden permetre el luxe de tenir un Nadal tranquil, en aquest sentit, material tan bàsic com la calefacció, com uns ingressos mínims, com una situació de molta dificultat perquè la llei de dependència no funciona. Doncs aquests ciutadans han de ser la nostra prioritat, perquè les necessitats dels nostres ciutadans constitueixen, de la gent que ens envolta, han de constituir una obligació moral per tots nosaltres. Tots estem obligats políticament, moralment, socialment, a intentar cobrir les necessitats d'aquells que més pateixen. I aquesta hauria de ser la nostra prioritat ara i sempre. Senyor Junqueras, per acabar, vostè espera l'avançament electoral per Nadal, per Cap d'Any o per Reis? El més aviat possible, estic convençut que serà immediatament, diguem-ne. Hi haurà un anunci d'eleccions per obtenir el mandat per fer la independència, unes eleccions per fer la independència. Segur que serà molt, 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 molt aviat. Insisteixo, l'exemple de l'any passat jo crec que és una bona referència.
el conseller portaveu va dir després de les vacances, i en canvi va ser abans del dia de Nadal. Estic convençut que això encara pot ser així. Senyor Junqueras, gràcies per venir a Matins i intentar repassar una miqueta com està la situació. Se'ns ha fet una mica llarg, però hi havia moltes qüestions sobre la taula. Espero que no, llarg no s'us hagi fet. No, llarg no, però objectivament és llarg. Són les 9:18. D'acord. Corri, que si no, no arribarà al Parlament. Que vagi molt bé. Gràcies, sort, bon dia.